és el pla de lectura? El pla de lectura és una activitat per fomentar l'hàbit lector entre els estudiants de l'ESO, des de primer a quart d'ESO. Es tracta de llegir durant una hora a la setmana, és una hora setmanal de lectura. Al principi, la lectura individual i en silenci. Què llegeixen els alumnes? Doncs el llibre que ells vulguin. A cada aula hi ha una biblioteca, hi ha unes estanteries amb diferents lectures adequades al seu nivell. Poden escollir-les d'allà o bé les poden portar de casa. Intentem alternar la lectura amb algunes activitats. Per exemple, la participació al Premi Protagonista Jove, una activitat on participen els de tercer i quart d'ESO, el concurs de lectura en veu alta, també hi hem participat. L'any passat també vam tenir el Foraster Lector, ens venia un noi de fora a fer lectura dramatitzada a l'aula. Ens aprofitàvem les hores de pla de lectura per fer aquesta activitat. A cada aula hi ha un delegat de pla de lectura amb qui 3 cops a l'any, un cop al trimestre, ens reunim amb ell i ens fan una mica de feedback de com va el pla de lectura a la seva aula, si els agrada o no els agrada, ens fan propostes, etc. Això és tot.